Benvolgudes i benvolguts, comencem les jornades, que per alguns serà una petita marató, però esperem que tinguin interès. Les jornades s'estan gravant, perquè estic segur que totes les ponències seran molt interessants i si després voleu recuperar la resta de ponències les podreu trobar a la pàgina web del GRENS. El director de la UCA d'Humanitats, en Josep Maria Delgado, no ha pogut assistir, com tampoc el degà de Ciències Polítiques, Miquel Salvador, però ens ha enviat un vicedegà, l'Abel, que segur que ho farà molt bé i que és l'autoritat que inicia aquestes jornades que diríem que ja s'han convertit en una petita tradició, com a mínim, a Ciències Polítiques de la Pompeu Fabra. Li cedeixo la paraula. Moltes gràcies, Josep. Bon dia a totes i a tots. Disculpo l'absència del degà, d'en Miquel Salvador, que no ha pogut venir degut a un motiu personal, però és per mi un plaer, no com a autoritat, que no m'hi considero, sinó com a professor d'aquesta casa, de seguir per donar-vos a tots i a totes la benvinguda a aquestes interessantíssimes jornades que la Facultat de Ciències Polítiques té el plaer i l'orgull de poder-hi participar, de col·laborar i de donar-hi tant de suport com faci falta. Bon dia. Jo només volia dir-vos quatre paraules, no només de cordial i de formal, fins i tot benvinguda, sinó també de posar en valor des de la nostra facultat i des del conjunt d'aquesta casa de la Universitat Pompeu Fabra el plaer que és tenir-vos a tots i a totes aquí, en aquestes jornades que, com en Josep remarcava, s'extendran durant dos dies, que val la pena que s'extenguin durant dos dies, per posar en valor el que s'hi treballarà, aquestes jornades de viatgers a la Rússia revolucionària. Dins de l'àmbit en el qual jo treballo i faig recerca, avui en dia, gràcies també a l'accés o almenys a l'abundància de dades que tenim, s'està posant molt en valor l'impacte que té els intercanvis de persones i els moviments de persones, en l'impacte polític que arriben a tenir. Tenim evidència que els líders que han estat educats en països democràtics, en universitats de països democràtics, que després tornen al seu país i esdevenen presidents, aquí no diré presidenta, sinó que esdevenen presidents, és més probable que democratitzin els seus països a la llarga i que els reformin políticament i econòmicament. També tenim evidència, gràcies a moltes dades, que l'intercanvi d'estudiants de països de el mal anomenat tercer món cap al primer món i que també s'enriqueixen d'aquest coneixement i d'aquestes experiències en països democràtics, aquests estudiants quan tornen ajuden a convertir, a transformar i a millorar els seus països de manera substancial a nivell polític i social. També tenim evidència que les comunitats de migrants, quan marxen, decideixen marxar en moltes situacions forçosament, un cop són fora, no només segueixen l'actualitat política dels seus països, sinó que també hi participen activament a través de l'enviament, ja sigui de diners, o l'enviament del que anomenem idees, intercanvi d'idees que es produeix a través de les fronteres. I aquí això ho estic parlant des del context més o menys actual, de les darreres dècades, on tenim dades on s'ha extès el moviment a través de les fronteres de persones que es poden moure, ubicar i viure en diferents contextos polítics i socials. Però en aquestes jornades és especialment rellevant, especialment interessant, perquè estem parlant de viatgers a la Rússia revolucionària. Per tant, ens estem movent unes dècades enrere i aquests elements que jo us comentava els estem condicionant en dos elements molt concrets, en dos aspectes molt concrets. El primer d'ells és que, en el context, les tecnologies del transport i la comunicació eren molt més limitades i, per tant, també el moviment i el nombre de gent que es movia d'un lloc a l'altre també era molt més limitat. Però això no resta valor a la potencial d'aquests intercanvis personals d'idees i fins i tot de valors transformatius. I en segon lloc és perquè el valor que us estava dient d'aquests moviments de persones i també d'idees i que també les tecnologies faciliten, es produeix posant en valor, com us deia fa un moment, quan aquest intercanvi implica gent, ja sigui líders o potencials futurs líders, estudiants, persones, migrants, treballadors, treballadores, que van a països democràtics. I aquí estem parlant d'un altre context de nou. No només el moviment de persones és més limitat, les tecnologies de la informació i de la comunicació són molt més limitades, per tant, el contacte personal, la presència personal importa molt més, sinó que estem parlant de la Rússia revolucionària, amb tot l'impacte que va tenir. I gran part d'aquest impacte que la Revolució Russa i la posterior creació de la URSS va tenir s'entén i s'entendrà molt millor gràcies a aquestes jornades, gràcies a entendre aquestes persones que hi van anar. I aquestes persones que hi van anar, que eren ja d'especial rellevància política, social, sindical, cultural, en els països dels quals provenien, i van anar allà a aprendre, a confirmar, a rebutjar,
desestimar idees, experiències, i per tant s'estaven traslladant a un context polític molt, molt, molt diferent i en certa mesura històricament innovadors. Estem parlant de potser la primera dictadura moderna que s'acaba creant al món en aquest sentit, que s'organitza a través d'un partit i que després acaba desenvolupant en un règim totalitari. Per tant, aquesta experiència de diferents persones en diferents àmbits polítics i socials d'especial rellevància, que visiten un país que es transforma de manera tan radical i que vesteix unes estructures polítiques que són històricament noves, i que encara estem intentant entendre-les i veure el seu impacte, i que també evolucionen des de la revolució fins després a la creació del règim de Stalin, ens aporta una visió molt, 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 molt àmplia i molt, molt, molt sucosa, interessant i profitosa per entendre quin és l'impacte que arriben a tenir en diferents societats, d'on provenien aquests viatgers, el fet de la transformació i com veien i com interpretaven aquest procés de canvi a la Rússia revolucionària. Sense més res a dir, reitero, donar-vos a tots i a totes la benvinguda a aquestes jornades, la benvinguda a la Pompeu Fabra, que espero que gaudiu durant aquests dos intensos dies de feina, de presentacions i de debat. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per venir. Gràcies. Si us sembla pertinent, en Josep Puigsec, l'Abel té feina administrativa i per tant marxarà, i li agraeixo molt les paraules que ha tingut perquè em sembla que marca un bon principi per les jornades, i el marc de les jornades ens el farà el Josep Puigsec, que aquest matí també té classe a l'Autònoma i per tant ell té relativa pressa de poder començar. Per tant, l'Abel se'n va i el Josep ve. Moltes gràcies. Bé, bon dia en primer lloc a tots i totes. Agrair molt sincerament el fet de poder estar avui aquí, als membres del GRENS, que han pensat en la meva persona per poder participar en aquestes jornades, i el fet de que siguin unes jornades en les quals el nucli central sigui d'una universitat externa a la meva, doncs encara penso que és una satisfacció més gran per part meva el fet de poder estar aquí. Bé, dit això, sí que una miqueta la meva intervenció la voldria ajustar a una qüestió de context. És obvi que en aquesta intervenció hi haurà molts aspectes específics que seran deixats de banda, perquè al cap i a la fi hi ha unes ponències posteriors que amb molt de rigor situaran personatges i dinàmiques específiques concretes. Jo el que voldria una miqueta és fer el context del que us he marcat aquí, aquesta Rússia i Catalunya, les claus d'una bidireccionalitat. Perquè al cap i a la fi penso que és molt important per entendre els viatgers catalans cap a Rússia, no només com els viatgers catalans cap a Rússia, sinó també els viatgers russos cap a Catalunya, perquè al cap i a la fi el que hi ha és una dinàmica de bidireccionalitat. I aquesta qüestió penso que és molt important, perquè si no es podria quedar una mica amb la imatge estereotipada d'una dinàmica unidireccional de Catalunya cap a Rússia, que no és així. I per altra banda, una altra qüestió que potser pensen, que és el per què Rússia i no la Unió Soviètica. Perquè al cap i a la fi, tècnicament des de l'any 22 com a historiadors hauríem de parlar de la Unió Soviètica, però en termes de mentalitat de l'època dels anys 20 i dels anys 30, d'allò que es parla als protagonistes del moment és de Rússia, no es parla de la Unió Soviètica. De fet, entre els diferents viatgers catalans a territori ja soviètic, serà fonamentalment Josep Pla qui farà l'observació més interessant en aquest sentit, afirmant que ell és conscient que aquell estat és la Unió Soviètica, però per qüestions periodístiques és més interessant parlar de Rússia, perquè la població al cap i a la fi identifica aquell territori amb Rússia, no amb la Unió Soviètica. I l'altre exemple és el cas paradigmàtic de la Guerra Civil. Quan tenim la presència a l'altra cara, la presència dels soviètics a Catalunya, d'allò que es parla habitualment en les manifestacions i en els actes públics no és dels soviètics, sinó que es parlarà dels russos. El mateix cònsol Vladimir Antonov-Avsienko serà conegut com el cònsol rus més que com el cònsol soviètic. I entrarem també en el perquè d'aquesta identificació, que en tot cas no és específica només del cas català, sinó que és general el conjunt del continent europeu. Per començar la meva intervenció i per contextualitzar una miqueta, he volgut posar aquestes imatges. No sé, no representarien ben bé la gran eclosió d'aquesta bidireccionalitat entre Rússia i Catalunya. Potser el punt més àlgid es trobaria des de la perspectiva catalana en els esdeveniments de novembre de l'any 36, quan es commemora el 19è aniversari de la Revolució Russa, i entre 300 i 500 mil persones es manifesten pels carrers de Barcelona cridant visques a la Rússia soviètica. Però hi ha un element anterior, que és aquest cas d'aquí, el del Zirianin, el vaixell de càrrega soviètic que arribarà al port de Barcelona el 14 d'octubre de l'any 36. És un vaixell que arriba
formant part del conjunt de l'ajuda que el govern, les autoritats soviètiques envien a la República Espanyola. Concretament és el tercer vaixell que arriba a la República Espanyola i específicament és el primer que arriba a Catalunya. El seu significat és notable perquè al cap i a la fi el que fa és trencar aquella sensació catalana d'aïllament internacional, aquella Catalunya republicana i en el fons el conjunt de la República Espanyola que havia quedat aïllada internacionalment. Ni França, ni Gran Bretanya, ni Estats Units s'havien dignat a donar suport a la República i qui generarà aquest suport, que en cap cas és altruista, i ja hi entrarem després, és un ajut clarament intencionat, serà els soviètics. Però penso que és molt significativa la imatge que tenen a la seva esquerra, en la qual es veu aquesta presència nombrosa d'una part de ciutadans de Barcelona davant del port amb l'arribada d'aquest vaixell de càrrega. I la importància d'aquest vaixell m'agradaria també recollir-la a través de les paraules de Nikolai Krestinsky, el número 2 del Comissariat del Poble per Afers Exteriors, el que seria l'equivalent del Ministeri d'Afers Soviètics, en el qual diu això en un informe que adreça directament a Stalin. Penso que l'arribada dels Irianin amb els aliments ha generat la impressió necessària. Totes les peticions de Catalunya relacionades amb les adquisicions i subministres s'han aconseguit sense cap oposició i en l'espai de temps més curt possible. I això enllaça amb una altra qüestió significativa. Què diuen els soviètics sobre el cas català? Aquest vaixell de càrrega, els Irianin, serà recollit a les pàgines dels dos diaris oficials soviètics, tant Pravda com Izvestia, i fixeu-vos el que diuen. Els Irianin ha arribat a Barcelona. Un dia plenament assolellat inundava les aigües del port. Centenars de vaixells de vela, lanxes i remolcadors es posaren al costat dels Irianin. Milers de mans apretaven els punys, s'aixecaven sobre nosaltres i això ho acompanyaven amb els crits «Visca la Rússia soviètica!». Amb el so de la Internacional s'acompanyava una processó de 200.000 persones. Enmig d'una ovació permanent es llançaren flors en els carrers pels quals passaven els mariners soviètics que es dirigien cap al consolat de la URSS. Va ser una trobada inoblidable. La força de la Unió Soviètica allargà la mà a l'heroi poble de Catalunya. Quina unió més ferma en el compliment d'aquest combat de germans! Això qui ho escriu és el cònsol soviètic, Antonov Avsienko, que ho escriu fent-se passar per un reporter de premsa soviètic i és la imatge que es transmet als ciutadans soviètics. I l'altre diari oficial diu el següent. S'organitza una trucada telefònica entre el capità del vaixell, Varisenko, i les autoritats soviètiques. I la notícia de premsa diu així. A continuació es posa el telèfon al camarada Antonov Avsienko. L'ajuda dels treballadors de la Unió Soviètica en forma d'aliments per a les heroiques dones i els heroics nens d'Espanya, declara ell, desperta l'entusiasme de tot el poble espanyol, fa créixer les seves esperances i demostra que no està sol en aquesta lluita. El govern català m'ha demanat que us comuniqui la qüestió següent. Tot el poble català agraeix sincerament aquesta mostra de solidaritat dels obrers i dels kolkhozians de la Unió Soviètica. La vostra solidaritat fa augmentar les nostres forces i fa créixer el nostre ànim. Obrers i kolkhozians de la Unió Soviètica, vosaltres que heu construït una nova i millor vida, allibereu Espanya de la paròdia. Feu aquest solemne jurament. El feixisme internacional serà derrotat a Espanya. Penso que és molt significatiu d'aquest caràcter que comentava abans de bidireccionalitat. Una bidireccionalitat que també enllaça amb altres qüestions, un element que deixaré plantejat, l'impacte social d'aquesta revolució. És indiscutible que té un impacte cultural, té un impacte ideològic. Gran part dels viatgers catalans cap a la Rússia soviètica són o bé figures relacionades amb l'esfera política, figures relacionades amb l'esfera cultural, però tanmateix hi ha també un impacte social d'aquesta revolució. L'exemple més clar, els esdeveniments de la canadenca del 1919, i més que els esdeveniments de la canadenca del 1919, la onada de manifestacions i vagues que es produeixen a Catalunya entre la franja de l'any 18 i sobretot el 19 i el 20. Amb una qüestió de fons, fins a quin punt la revolució russa és l'element que directament impacta en aquesta qüestió i té un impacte secundari. Però la presència del factor rus és cert que està present en aquesta mobilització, però insisteixo en un paper secundari, però moltes vegades oblidat. Una bidireccionalitat que té nombrosos rostres i, com comentava, avui seran analitzats en detall. Tenim el cas paradigmàtic d'Andreu Nin, la figura en majúscules des d'una esfera política i que serà la ponència que a continuació de la meva analitzarà el cas del primer gran viatger català en territori soviètic. L'altre, el cas de Francesc Macià, una figura significativa d'aquella Catalunya dels anys 20 i dels anys 30. Al seu costat veuen a Ramon Casanelles, la figura oblidada, aquella figura que representa molt bé la dinàmica amb la qual funciona aquell estat soviètic, oficialment allistat a l'exèrcit soviètic, molt possiblement membre dels serveis secrets d'operacions soviètiques, i no oblidem, figura
que havia participat en l'assassinat del president del govern espanyol l'any 21 i que va acabar exiliat a la Unió Soviètica. Tornarà a Catalunya amb l'arribada de la Segona República i morirà en un accident de trànsit que fa uns dies amb el doctor Celay de Cal valoràvem la possibilitat de que fos intencionat o no. Tot sembla indicar que no va ser intencionat, però el cert és que és una figura que serà acollida en territori soviètic, de la qual, malauradament, els arxius que estan oberts ens donen poca informació, però que certament forma part també d'aquesta bidireccionalitat i d'aquest món d'intel·lectuals i polítics en els quals no només hem de parlar de Nin, no només hem de parlar de Macià, també hem de parlar de figures com les de Casanelles. Ja vaig tenir la imatge de Josep Pla, l'altra figura en majúscula, que representa aquest interès de l'esfera cultural per la realitat russo-soviètica, un pla del qual només em permet una petita anècdota. Inicialment no tenia ganes d'anar a aquell territori rus perquè el que considerava és que era un país totalment desconegut, del qual no se sabia res i, per tant, li generava més animadversió que no pas empatia. Finalment hi va acabar anant i va generar una de les cròniques, penso jo, més encertades i lògiques de l'anàlisi sobre aquell territori rus. Soviètic. I després tenen ja l'última imatge que els hi volia posar abans d'entrar pròpiament en matèria, que és aquesta lògica de la bidireccionalitat. Una de les imatges més significatives de com aquesta relació Rússia-Catalunya, Catalunya-Rússia és bidireccional, amb la presència del cònsol soviètic Antonov Avtsenko i el president català Lluís Companys durant els actes commemoratius del 19è aniversari de la Revolució Russa, en els quals entre 300 i 500 mil persones desfilen pels carrers de Barcelona en la manifestació més multitudinària que es produeix durant tota la Guerra Civil a Catalunya. I on fixem-nos, el subjecte és la Revolució Russa i específicament la Rússia soviètica que ajuda la Catalunya republicana. Bé, en tot cas, presentat això, penso que es pot parlar en propietat i durant la sessió d'avui i la de demà ho veurem d'allò que a mi m'agrada anomenar la generació catalana de la Revolució Russa. En propietat es pot parlar d'una generació de la Revolució Russa a Catalunya, perquè és aquella generació que protagonitza la vida política, la vida cultural, la vida social i la vida econòmica de la Catalunya compresa entre l'any 17 i el febrer de 1939. Perquè una gran part d'aquesta generació veurà com el febrer del 39 queda truncada una línia de continuïtat que en aquest cas s'iniciava l'any 17. Una generació que sense cap mena de dubte va estar marcada, i penso que és bo dir-ho en aquest centenari que estem de la Revolució Russa, el fet de... Són la generació que s'implica amb el principal esdeveniment històric mundial del segle XX. Una altra qüestió és les simpaties o animadversions que es tingui per aquesta realitat, però és indiscutible que el segle XX és el segle de la Revolució Russa. I no només em remeto a les referències de Hosbein, sinó també d'un professor d'aquesta casa, Josep Fontana, que deixa molt clar com el segle XX és el segle de la Revolució Russa. És el segle d'una revolució que, pretesament com a revolució obrera i camperola, el que aconsegueix és primer una revolució triomfant, que no és una qüestió menor. Recordem experiments anteriors com la Comuna de París, que acaben sent un fracàs en aquesta revolució obrera. Per tant, estem parlant d'un projecte d'èxit. Un projecte d'èxit que a més aconsegueix consolidar-se en un estat. Un estat que a més s'acaba consolidant. I a més un estat que es consolida amb unes dinàmiques que són barreja entre misticisme i heroisme, perquè no oblidem, estem parlant d'un territori que és l'estat més extens del planeta, un territori a cavall entre Àsia i Europa, un territori que a més immediatament després de la Revolució Russa inicia una guerra civil i que posteriorment acabarà passant per unes dinàmiques d'aïllament internacional que, de fet, l'esclat de la Segona Guerra Mundial des de la visió soviètica l'any 41 trencarà aquesta lògica. I a l'altre extrem d'Europa que tenim? Tenim a Catalunya, una Catalunya de la qual penso que també és important en aquesta contextualització que recordem la dinàmica de la triple crisi de l'any 17. Una triple crisi general al conjunt de l'estat espanyol, però que en el cas català té una incidència especial, sobretot per la forta concentració de població obrera i especialment la crisi social que es deriva de la vaga del 17 i també la dinàmica política amb la crisi de parlamentaris. Tot això fa que en el cas català existeixi un substracte de mobilització, una mobilització que entronca amb l'altra mobilització, la mobilització que procedeix de la Revolució Russa. I malgrat els 3.000 quilòmetres de distància entre un territori i l'altre, malgrat, com es comentava a la presentació, les dificultats tecnològiques per fer aquest desplaçament amb els mitjans de comunicació, existirà un contacte entre aquestes dues realitats. De fet,
Serà molt interessant veure els plantejaments de la Lliga Regionalista, com tindrà molt clar que allò que comença a Rússia el febrer del 17 i que més o menys comença també a Catalunya a inicis de l'any 17, va tenint una continuació, però s'ha d'evitar que aquesta continuació en el cas català arribi a una situació com la de l'octubre de l'any 1917 a Rússia. Això on ens porta? Ens porta, una vegada clarificada aquesta generació, insisteixo, una generació que s'implica en el principal esdeveniment històric del món del segle XX, i mostrarà simpaties, i mostrarà animadversió, però s'implica envers aquesta realitat. I això ens permet parlar d'aquesta generació. Això permet parlar d'una triple cronologia catalano-russa. Una triple cronologia que a mi m'agrada definir-la amb aquests preceptes. En primer lloc, aquesta franja de l'any 17 al 19 és la franja de la revolució dels maximalistes. És a dir, la revolució russa i el que es deriva d'ella, l'estat rus i posteriorment el soviètic, és vist inicialment com a què? Com a una revolució de maximalistes. És a dir, uns revolucionaris que han portat al màxim aquella revolució de febrer de 1917. És a dir, la revolució que han derrocat el tsarisme el febrer de l'any 17, que es reconeix com a revolució, ara ha quedat superada. I ha quedat superada per una nova revolució. Una nova revolució que, com veuen, ni es qualifica de socialista ni es qualifica de comunista, es qualifica de maximalista, perquè porta al màxim aquella revolució que s'havia fet al febrer del 17. Maximalisme és un terme suficientment genèric com per identificar allò que realment es vol entendre. No es té un coneixement precís de què està succeint en el territori rus. Sí que se sap que hi ha hagut un trencament amb el govern provisional. Sí que se sap que hi ha una voluntat de desenvolupar un procés revolucionari més o menys obrer i camperol. Però no se sap res més. I no se sap res més perquè les notícies que arriben des del territori rus són molt limitades. Arriben fonamentalment a través d'agències de premsa, que són agències de premsa internacional, i voldria recordar que estem en un context de Primera Guerra Mundial i cada agència internacional filtra aquestes notícies en funció dels interessos geopolítics de la Primera Guerra Mundial, o arriben, en algun cas, a través d'una corresponsal espanyola, Sofia Casanova, que, si no estic equivocat, serà també objecte d'estudi durant aquestes sessions, però que arriben, en el cas de Sofia Casanova, amb un retard espectacular respecte a quan es produeixen aquests esdeveniments i vinculades a un diari específic, que és el diari ABC, que també té una determinada tendència ideològica. Per tant, en realitat, es coneix molt poc d'allò que està succeint a Rússia i més encara tenim present que estem en un context de Primera Guerra Mundial i més encara tenim present que el territori català està a l'altre extrem d'Europa del territori rus. Per tant, revolució de màxims. Una revolució de màxims que té una cronologia límit, l'any 1919. I l'any 1919 s'explica molt clarament per una altra qüestió. Perquè l'any 19 ja queda clar que no és una revolució tan indefinida. És una revolució que s'ha clarificat. I això clarifica no només la revolució russa, sinó clarifica què és aquell estat rus i posteriorment l'estat soviètic. És una revolució de comunistes. Ara sí, però fixem-nos, hem d'esperar l'any 1919. Una vegada ha finalitzat la Primera Guerra Mundial i, el més important, una vegada s'ha constituït la Tercera Internacional o Internacional Comunista. La creació d'aquesta entitat internacionalista és la que clarifica a ulls internacionals en què ha consistit aquella revolució. La clarificació és feta, òbviament, des de l'òptica russa, no és feta des de l'òptica catalana. I és una clarificació que es fa a nivell internacional. La Tercera Internacional ho deixa molt clar. L'objectiu fonamental és expandir la revolució russa arreu d'Europa i expandir-la a través d'un projecte comunista, perquè la revolució russa és identificada des del territori rus com una revolució comunista. I això és la imatge que s'acaba traslladant no només a Catalunya, sinó al conjunt d'Europa i a nivell mundial. Això què provocarà? Provocarà una qüestió que ha sortit a la presentació, la curiositat. En el cas català hi haurà una evident curiositat per saber en què està consistint aquell experiment russo-soviètic, aquell experiment comunista, un experiment que és el primer a la història de la humanitat, insisteixo, que és un experiment triomfant a nivell d'aconseguir el control d'aquell estat. Això farà que posicions que durant l'etapa maximalista, i ara les veurem, eren més o menys simpàtiques cap a la revolució russa o els deixaven un cert marge de maniobra, es clarifiquin i es marqui una distància molt considerable respecte a ella. I a l'inversa, veurem com existirà un petit col·lectiu que s'identificarà plenament. I serà un col·lectiu que serà el que acaba desenvolupant el comunisme. I penso que també aquí hi ha una pregunta important de fons que llenço a l'aire, que anirem veient durant les sessions d'aquests dos dies, i és el fet de fins a quin punt el comunisme a Catalunya va ser resultat de la revolució russa. Resultat de la revolució russa en un sentit singular, és a dir,
va ser només resultat de la Revolució Russa? O en el cas català hi havia un substracte de mobilització i dinàmica obrerista que va entroncar amb aquests principis que procedien de la Tercera Internacional? I alhora penso que és molt interessant. La radiografia dels viatgers, dels intel·lectuals catalans, és una radiografia d'intel·lectuals que no s'identifiquen en posicions progressistes. Majoritàriament són figures que es mouen en una esfera conservadora. I això encara penso que als nostres ulls es converteix en més atractiu allò que estan veient, perquè ho estan veient des d'un determinat filtre. Un filtre que fa que paraules com les de Josep Pla penso que siguin especialment rellevants, perquè reconeix unes realitats que altres viatgers no reconeixeran. I finalment, l'última etapa, la franja de l'any 31 a l'any 39. Aquesta revolució ja no s'identifica com a revolució dels comunistes, sinó com a revolució russa. I enllaça amb allò que els presentava a l'inici. Certament es concep com a què? Es concep com la revolució que ha triomfat en un estat. I aquest estat s'identifica com a Rússia, malgrat que des de 1922 Rússia i altres territoris de l'antic imperi tsarista han conformat la Unió Soviètica. Però la imatge, la sensació, és que es tracta de la Revolució Russa. Una Revolució Russa que penso que té una cronologia molt rellevant en aquesta franja 31-39. És la Revolució Russa de Stalin i de l'estalinisme. És la Revolució Russa del desenvolupament industrial i econòmic de la Unió Soviètica. I més en un context de crisi econòmica mundial del capitalisme començada l'any 1929. És la revolució russa stalinista que miralla per les seves transformacions i que viatgers catalans com Rovira i Virgili s'identificaran amb aquella sensació de transformació que està generant aquest territori. No hi haurà una identificació ideològica, però sí en quant a concepte de progrés i també concepte de modernitat. I el cas de Rovira i Virgili, que també s'han parlat en aquestes sessions, penso que és especialment rellevant, perquè Rovira i Virgili és una de les figures més crítiques l'any 1917 amb els esdeveniments russos. De fet, arriba a afirmar que l'estat rus ha desaparegut com a culpa de la revolució russa, que ha fragmentat la unitat d'aquest estat. L'any 38 farà unes cròniques i desenvoluparà una imatge totalment diferent. És cert, han passat 20 anys. El context català ha canviat, el context russo-soviètic també. No cal oblidar que en aquests moments la Unió Soviètica està ajudant militarment i econòmicament a la Catalunya republicana. Insisteixo que l'ajuda interessadament. Això, òbviament, fa canviar aquesta imatge. I, per altra banda, són els anys republicans a Catalunya. Són els anys de la Segona República, són els anys de la Guerra Civil, on la relació d'aquesta bidireccionalitat adquireix la major intensitat. De fet, entre l'any 36 i l'any 39 es pot parlar en propietat de relacions institucionals entre l'estat soviètic i la Catalunya autonòmica. Relacions que passen per dinàmiques comercials, relacions que passen per dinàmiques culturals, i acabaré la meva intervenció parlant de l'interès que tenen col·lectius polítics, però també de l'esfera cultural catalana, per rebre informació i materials procedents del món soviètic i que explicaran, entre moltes altres coses, com es comencen a distribuir diccionaris de llengua russo-castellana a Catalunya, com es comencen a distribuir materials de premsa soviètica, com es comencen a distribuir materials vinculats a revistes soviètiques, com es comença a distribuir tota una iconografia que inclou també el cinema soviètic que arriba a territori català. Òbviament els soviètics aprofiten i utilitzen com un mecanisme de propaganda, però des de la visió catalana en molts casos també és una qüestió volguda en relació amb aquell més o menys aliat. Bé, en tot cas, per entrar en matèria i ajustar-me també al temps. Les claus d'aquesta bidireccionalitat en aquesta franja del 17 i del 19 penso que les hem de situar en dos aspectes importants i fonamentals. Un, la ideologia, i l'altre, els efectes internacionals. És a dir, des de Catalunya, com es miren aquells esdeveniments de l'any 17? Es miren primer en funció de la seva dimensió ideològica. Fins a quin punt els esdeveniments russos estan proposant o no un model polític i econòmic que superi la lògica liberal capitalista. Això és un element que s'observarà. I el segon i més important, quins efectes té aquesta revolució russa sobre el context de la Primera Guerra Mundial? I, de fet, entre els dos factors, el que pesa més indiscutiblement és el dels efectes internacionals. L'obsessió dels catalans que analitzen la revolució russa per veure quin impacte tindrà aquesta revolució. Implicarà la retirada russa de la Primera Guerra Mundial? I si implica aquesta retirada, això afavoreix automàticament els imperis centrals per guanyar aquesta guerra. Aquesta revolució russa en clau internacional permetrà generar altres revolucions en el context d'aquesta Primera Guerra Mundial i permetre que allò que molts des del sector obrerista identifiquen com una
revolució obrera permeti transformar la guerra de guerra imperialista capitalista en una guerra de lluita de classes. Aquests seran els interessos fonamentals. I a partir d'aquí hi ha tres protagonistes que penso que il·lustren bastant bé, i se'n podria parlar de més, però penso que són els que il·lustren millor les tres grans posicions al voltant d'aquesta franja de l'any 17 a l'any 19. La visió de la Lliga Regionalista, la del Partit Republicà Català i la visió dels socialistes. Respecte a la Lliga Regionalista, ens permet una mica enquadrar el que podíem situar aquesta esfera del liberalisme conservador nacionalista català. Una Lliga Regionalista que clarament es posiciona contra la Revolució Russa. I és interessant veure com pràcticament no han passat ni 48 hores dels esdeveniments de la sala al Palau d'Hivern i des de la Lliga Regionalista ja s'estan posicionant respecte al cas rus. I l'element fonamental és intentar evitar que els esdeveniments russos es reprodueixin a Catalunya. Aquesta és la seva gran obsessió. No es pot acceptar un procés revolucionari en el cas específic català ni el conjunt d'Espanya. I voldria insistir, venim de la triple crisi de l'any 1917. I per tant hi ha la sensació que aquella peça de dominó que ha caigut en el territori rus pot tenir la següent passa en el territori espanyol i específicament a Catalunya. Perquè al cap i a la fi la imatge que tenen és que la conflictivitat social i política de l'any 17 a Rússia ha provocat una revolució i en el cas català es ve també d'una conflictivitat social i política a la franja de l'estiu de l'any 17. I per tant s'ha d'evitar que hi hagi una transferència d'aquesta situació. I segona qüestió, la Lliga penso que és profundament coherent amb els seus principis. Rebutja la revolució per definició. La revolució implica un trencament estructural amb una utilització fins a cert punt de la violència. I això no forma part del seu ideari, no aposta per un trencament estructural. Per tant, s'ajunten dos factors determinants. Ni la revolució forma part del seu ADN, ni tampoc un context de trencament i més veient el caràcter específic que s'ha viscut l'any 17 en el territori català. Una altra esfera que penso que és interessant és la de que una miqueta ens pot situar en l'àmbit del que seria el republicanisme progressista liberal català, aquest Partit Republicà Català, que ens situa en una posició que aparentment pot ser sorprenent, perquè no deixa de ser una formació republicana, identificada amb totes les dinàmiques al voltant de la resolució de la qüestió nacional i inicialment el que marca clarament és una dinàmica de crítica cap a aquesta revolució russa. Però aquí no estan criticant el concepte estructural de revolució, el que estan criticant és l'impacte que aquesta revolució té en el camp de la Primera Guerra Mundial. De fet, arriben a qualificar la revolució russa d'una autèntica traïció, perquè implica una traïció cap als valors liberals i republicans que representa França i, en menor mesura, Gran Bretanya. Hi ha hagut una traïció cap a aquest esperit laic, progressista, liberal, emanat de França. Una França que és aliada de Rússia en aquest context de la Primera Guerra Mundial. I, per tant, el seu esquema és molt clar. La participació russa a la Primera Guerra Mundial està en entredit. Rússia vol signar una pau per separat amb Alemanya i això el que farà és afavorir la victòria dels imperis centrals. I per tant, en el fons, afavorirà la barbàrie del model dictatorial, centralista, etc., que implica aquest món germànic. I per altra banda, el socialisme. Què podem dir dels socialistes catalans? Que una mica ens permet fer aquesta gradació ideològica. Des de l'òptica d'aquest socialisme català, s'opta per un punt d'equidistància. Equidistància perquè, per una banda, tenen sintonia amb el concepte revolucionari. Al cap i a la fi, el socialisme, com a mínim en els seus preceptes teòrics i en aquesta franja, veu de la lògica favorable a un procés revolucionari la revolució com un instrument de canvi. El que consideren és que la revolució com a instrument de canvi no és encertada en aquest context de l'any 17, perquè la revolució en un context de Primera Guerra Mundial acabarà portant a la sortida russa de la Primera Guerra Mundial. I això facilitarà la victòria alemanya a la Primera Guerra Mundial. Per tant, és un esquema molt similar al del Partit Republicà Català, però amb l'acceptació, això sí, de la revolució com un instrument vàlid en el seu esquema. On s'han de buscar les posicions de simpatia? S'han de buscar envers l'anarquisme. L'anarquisme a Catalunya indiscutiblement serà el focus d'on es veurà única i exclusivament unes posicions positives cap a aquesta revolució russa i insisteixo en aquesta franja de la revolució maximalista. De què estem parlant? Estem parlant de pacifisme. L'anarquisme identifica la revolució russa com una revolució que allò que farà és acabar, i
són paraules literals seves, amb la carnisseria de la Primera Guerra Mundial. Acabarà amb aquella carnisseria entre estats imperialistes capitalistes, perquè la Revolució Russa el que permetrà és estendre la pau a nivell mundial. La lògica és molt clara, es tracta, des del seu punt de vista, no d'una revolució socialista, es tracta tampoc específicament d'una revolució obrera o d'una revolució camperola, es tracta d'una revolució popular. El poble rus ha fet una revolució, i ha fet una revolució amb un objectiu fonamental, l'alliberament. Alliberar-se del despotisme dels tsars i del govern provisional, alliberar-se de l'opressió en la qual ha estat vivint durant segles. I aquest alliberament passa per on? Passa per aconseguir la pau a la Primera Guerra Mundial i estendre aquesta pau fora del territori rus. Són anarquistes, no són socialistes, i òbviament el que fan també és diluir notablement el paper i el protagonisme dels bolxevics en aquest procés revolucionari, i sobretot se'ls presenta una qüestió de fons. Ells la reconeixen. La revolució russa és una revolució fonamentalment camperola. Com podem quadrar un projecte revolucionari obrer com el que defensem nosaltres a Catalunya amb un projecte de revolució fonamentalment camperola com s'ha produït a Rússia? I la clau és precisament el concepte que us comentava abans, el concepte de revolució popular. Poble inclou obrers i camperols, i és l'esquema que troben per buscar la connexió entre la realitat russa i la realitat catalana. Allò que s'ha de fer a Catalunya és fer una segona revolució popular. Una segona revolució popular de la qual, a més, i penso que el terme és correcte, s'amenaça directament als empresaris catalans. Se'ls amenaça amb un esquema molt simple. Fixeu-vos en la virulència que ha tingut la revolució d'octubre del 17. Aquesta serà la mateixa virulència que hi haurà a Catalunya i a la resta d'Espanya si la revolució que estem defensant no s'executa a curt termini. En tot cas, el que és indiscutible, i acabo ja amb aquesta franja del 17-19, és que des d'aquest sector reconeixerà les transformacions socials que s'han iniciat a Rússia durant l'any 19, i al mateix temps també s'aixecaran unes veus profundament crítiques contra l'inici de la Guerra Civil Russa, consideraran que la Guerra Civil Russa és una nova fase d'aquella guerra imperialista que ha estat i és encara la Primera Guerra Mundial, i alhora el que faran també és una crida de solidaritat cap a aquests revolucionaris russos, en els quals, a més, i penso que és interessant la visió anarquista, hi ha un tema clau en la història política i del conjunt de la revolució russa, com és l'episodi candent de l'Assemblea Constituent. Fins a quin punt l'eliminació de l'Assemblea Constituent per part de les autoritats soviètiques es pot considerar l'inici del camí dictatorial que adopta l'Estat soviètic en els anys 20 i especialment en els anys 30. Des de la visió d'aquest sector anarquista a Catalunya, hi haurà un suport a la decisió de les autoritats soviètiques de liquidar l'Assemblea Constituent i assumir més o menys el discurs que van plantejar els propis dirigents soviètics. L'Assemblea Constituent forma part d'una lògica de passat, hem fet una nova revolució a l'octubre i, per tant, aquesta Assemblea Constituent és un element que legítimament es pot liquidar. En tot cas, què és important en aquesta última qüestió? La qüestió vinculada també a l'impacte social. Són uns anys, 17-19, en els quals existirà una conflictivitat social a Catalunya. I l'exemple més paradigmàtic és aquella imatge que els comentava de la canadenca. Fins a quin punt ens hem de preguntar els esdeveniments russos són responsables en major o major manera de la mobilització obrera que hi ha a Catalunya l'any 19, i no l'any 19. M'he permès buscar unes xifres de l'any 20. L'any 20 tenim 72 vagues obreres a Catalunya, que mobilitzen uns 65.000 obrers. Fixem-nos, unes 72 vagues obreres amb 65.000 obrers. Entre novembre de l'any 20 i gener del 21 es produeix un lockout empresarial. 150.000 obrers es queden sense feina temporalment. Per tant, més enllà de l'episodi de la canadenca, que té una gran rellevància, hem de mirar també totes aquestes xifres. I el que estan evidenciant és que hi ha una mobilització social, una dinàmica de protesta social en la qual la revolució russa es converteix en un complement més. I voldria insistir en la imatge del complement, perquè sí que és cert que tenim memòries de dirigents obreristes catalans que parlen d'unes imatges, fins i tot jo diria idíl·liques, d'obrers reunint-se a les fàbriques parlant sobre la revolució russa i discutint sobre els canvis que això genera. Bé, és que les informacions que arriben són pràcticament inexistents. S'està parlant d'un mite sense coneixement de la realitat exacta de què està succeint allà, i a més en un context de guerra civil en el cas rus. Que hi ha una part d'obrers catalans amb un nivell alt d'ideologització que s'identifiquen obertament amb aquesta revolució russa, això és cert.
però hem de pensar en el gruix d'aquesta massa obrera a Catalunya, que difícilment ens fa pensar que pugui tenir una identificació ideològica clara amb aquella dinàmica russa. En tot cas, el que sí que és cert és que la imatge russa és una imatge una miqueta com d'un gran fantasma, com deia Mas, que va recorrent a Europa. A Rússia les coses han canviat, i al cap i a la fi, si han canviat a Rússia, per què no poden canviar aquí? Que és una miqueta com ho sintetitzen des del món anarquista. Això ens porta al que és ja la segona fase de contextualització, on veurem el gruix dels primers viatgers catalans que arriben cap a territori rus, que és aquesta època de la revolució dels comunistes, aquesta franja des de l'any 1919 fins a l'any 1931. Indiscutiblement hi ha un subjecte amb majúscules, que és la Tercera Internacional o Internacional Comunista, que és la que marca clarament que allò ha estat una revolució comunista i que l'Estat que sorgeix d'aquella revolució s'identifica com a comunista. A partir d'aquí, cal posicionar-se, i el posicionament és molt clar en el cas espanyol. Els heu volgut posar aquestes dades, es creen dos partits comunistes, el 15 d'abril del 20 el Partit Comunista Espanyol i el 13 d'abril del 21 el Partit Comunista Obrer Espanyol. I, finalment, un i altre es fusionen, no per obra i gràcia de la seva voluntat, sinó per una imposició directa de la direcció de la Internacional Comunista en el Partit Comunista d'Espanya el novembre del 21. Bé, és indiscutible que la creació de la Internacional, Tercera Internacional, fomenta la creació d'organitzacions comunistes al conjunt d'Europa. I, en el cas espanyol, tres quartes parts del mateix. Això sí, penso que és significatiu que veiem una miqueta ja l'originalitat espanyola, dos partits, tots dos sorgits fonamentalment decisions del socialisme espanyol, que s'acaben fusionant en un altre per ordre de la Internacional Comunista, i que això lliga amb una qüestió de fons. Com veuen aquí, aquesta Federació Comunista Catalano-Balear, que neix l'octubre del 24, o el Partit Comunista Català, que neix el novembre del 28. És a dir, les organitzacions comunistes a Catalunya seran unes organitzacions que passaran el seu filtre de relació amb la Tercera Internacional i amb aquella Rússia pel filtre de la qüestió nacional. I la qüestió nacional es convertirà en un element determinant d'aquest comunisme català. Qüestió nacional que no necessàriament ha de passar per una identificació de execució de l'autodeterminació dels pobles, però sí per un reconeixement d'aquest dret. I això explica com aquesta Federació Comunista Catalano-Balear, que de facto és la filial catalana del Partit Comunista d'Espanya, es constitueix, el nom és molt significatiu, com una federació. No té una voluntat única i exclusivament de ser una filial regional. Té un concepte de federació. I de fet, l'any 25, la cúpula directiva del Partit Comunista d'Espanya, un dels seus principals objectius serà liquidar la direcció de la Federació Comunista Catalano-Balear, acusant-la de no respectar les ordres jeràrquiques establertes des de la direcció del partit i, entre d'altres qüestions, la voluntat d'aquesta federació de tenir un funcionament relativament autònom dins del Partit Comunista d'Espanya. I l'altra, la creació del Partit Comunista Català, una entitat que neix independentment del Partit Comunista d'Espanya, que aposta obertament per la identificació amb la qüestió nacional i que, sense cap mena de dubte, marca una particularitat catalana. Com existiran sectors catalans que s'identifiquen amb la Internacional Comunista però que no estan adherits a la Internacional Comunista, perquè l'adhesió oficial institucional passa només per aquesta vessant del Partit Comunista d'Espanya. Això enllaça en què? Enllaça amb una qüestió que és l'efecte crida que té aquella revolució russa que ara ja sí s'ha clarificat com una revolució comunista. Els tres casos paradigmàtics que els comentava abans, Andreu Nin, Francesc Macià i Ramon Casanelles, són els que sobresurten. Ramon Casanelles, la figura que espero amb tot aquest públic que hi ha aquí, si algú s'anima a intentar fer una tesi o un treball final de màster sobre Ramon Casanelles, és un filó més que interessant. Per altra banda, tenim la figura d'Andreu Nin, indiscutiblement la figura en majúscules, i no m'hi vull estendre perquè ara se'n parlarà, però penso que és molt interessant el cas de Nin una qüestió que jo he reflexionat bastant al voltant de la figura de Nin, potser no és del tot encertada, però jo penso que es pot ajustar bastant a una dinàmica que ens aporta aquesta revolució russa. Fins a quin punt l'evolució de Nin és congruent o incongruent? És a dir, Nin passarà del món anarcosindicalista al món comunista. I dins del món comunista es mantindran unes posicions que seran heterodoxes. No mantindrà la línia ortodoxa oficial soviètica a partir de Stalin.
Però si ens mirem enrere, NIN procedeix no de l'anarcosindicalisme, procedeix del socialisme. I abans es mou en una esfera d'un liberalisme progressista radicalitzat. És a dir, NIN què representa? Representa una figura d'aquella generació de catalans que evoluciona amb una lògica, la lògica de la transformació social. I es va movent en funció d'on troba aquell subjecte que considera més identificat amb la viabilitat d'una revolució. NIN ho dirà clarament. La revolució russa té moltes errades, però m'identifico amb la revolució russa perquè és una revolució obrera triomfant. I per tant, davant d'aquest èxit, allò que s'ha de fer és posicionar-se al costat d'aquesta revolució, malgrat tots els perors que hi puguin haver. Bé, en tot cas, un element que penso que és interessant per entendre també com neixen els grups comunistes a Catalunya, aquella Federació Catalana o Comunista Balear, que no deixen de ser unes organitzacions molt mínimes, amb unes militàncies 200-300 militants, molt limitats a zones com Barcelona, Reus, Olot, en algun cas Lleida, i per tant estem parlant d'uns grapusques, però són grups petits, però que estan vinculats amb aquesta lògica de la transformació social i que enllaça amb una altra qüestió. A Catalunya hi ha mobilització obrera, i per tant hi ha un enllaç entre allò que pot venir de Rússia i la realitat catalana, que té un pes fonamental. I després tenim el cas de Francesc Macià, una figura que penso que és molt interessant perquè es pot comparar una miqueta com Francesc Macià no deixa de ser una figura emblemàtica però amb mentalitat de segle XIX, la qual cosa no és pejorativa, però sí que penso que és descriptiva respecte a una comparació. Aquell món que sorgeix de la Revolució Russa, que és un món de segle XX, el que inaugura el segle XX. El concepte de transformació social de Macià no és el concepte de transformació social que tenen els revolucionaris russos. El concepte d'alliberament nacional que té Macià no és el concepte d'alliberament nacional que tenen els revolucionaris russos, malgrat que uns i altres coincideixen en adoptar aquests conceptes com uns elements centrals del seu plantejament. En tot cas, hi haurà una ponència posterior que ben segur tractarà aquestes qüestions amb detall. I per altra banda, l'efecte Crida dels intel·lectuals. Figures com veiem, com Pla, Xammà, Pissunyer, Blasi, Valls i Taverner, figures que totes també seran analitzades durant aquestes jornades. Com els comentava, majoritàriament són figures que es mouen en una esfera conservadora i per tant resulta especialment significatiu què és allò que estan transmetent sobre el conjunt de la realitat russa. Què és allò que acaben recollint? Acaben recollint fonamentalment una sensació de transformació. Sí, és cert, el cas rus ha generat unes dinàmiques de transformació. Tanmateix, discrepen obertament sobre el caràcter d'aquestes transformacions. Des d'un extrem com el de Pla, que és el que mostra una major sintonia cap a aquelles transformacions, i fins i tot arriba a parlar en els seus escrits d'un model soviètic que és un nou model de democràcia, fins a l'altra figura extrema, la de Xammà, que es posiciona en una posició totalment oposada i que des del primer moment desacredita tot allò que té a veure amb la Revolució Russa. I, de fet, les cròniques de Xammà són molt, molt lúcides en aquell humor sarcàstic que el caracteritzava i ara em ve a la ment una imatge en la qual comentava que en un dels principals cafeteries de Moscou allò que veia bàsicament eren mosques i no cafès. Val? Bé, una miqueta per situar aquestes figures. I llavors aquest món intel·lectual, des de professors universitaris fins a figures vinculades al món de la història, figures vinculades a l'excursionisme, és a dir, unes realitats pròpies catalanes que s'interessen per aquella realitat i que acaben reconeixent un projecte de transformacions que sí que existeix, però tanmateix hi ha sempre la sensació generalitzada que les transformacions no han aconseguit encara situar Rússia a un nivell similar al dels països d'Europa Occidental. I fonamentalment posen l'accent en aquell endarreriment que s'aprecia des de qüestions com la vestimenta, el pentinat, fins a altres dinàmiques que van veient en aquella vida més o menys rutinària. De tots aquests figures que tenim aquí, personalment hi ha una que penso que fa les anàlisis més interessants, que és el cas d'en Jaume Pissunyer, una figura que teoritza d'una manera molt, molt, molt encertada sobre la lògica del funcionament d'aquell sistema polític i que fa unes, malgrat el seu posicionament crític cap a la revolució, penso que ens aporta unes dosis molt realistes per entendre què estava succeint allà. I ja per acabar, perquè també se m'acaba el temps a mi, la qüestió de la Revolució Russa. Aquesta franja de l'any 31 al 39. Clar, si volguéssim buscar un moment en el qual aquella bidireccionalitat que els comentava, aquella dinàmica Catalunya-Rússia, Rússia-Catalunya, és màxima, indiscutiblement, és en aquesta franja de l'any 31 al 39 i específicament amb la franja de l'any 36 a l'any 39.
És obvi que els intel·lectuals segueixen interessats per la realitat que ells consideren realitat russa. Veiem el cas d'en Carles Pissunyer o el cas d'Antoni Rovira i Virgili. I són interessants perquè ens presenten els dos extrems. Pissunyer just a l'inici de l'etapa republicana, Antoni Rovira i Virgili a l'etapa final de la Guerra Civil. I permet copsar molt interessantment com dos moments diferencials tenen un punt coincident, identificar aquella Unió Soviètica que identifiquen com a Rússia com a sinònim de modernització i consolidació i fortalesa de l'Estat. De fet, fins i tot en el cas de Rovira i Virgili és molt interessant el seu plantejament que fa sobre la resolució de la qüestió nacional en el cas soviètic i fins i tot arribar a parlar que aquest model soviètic supera la lògica federal que ha generat el model d'Estats Units i fins i tot el model suís, i ho proposa com un exemple paradigmàtic de resolució. Ell afirma que hi ha quatre grans nacionalitats i la resta serien pobles, però que tots ells queden integrats dins d'aquesta realitat de l'Estat rus. Què més? En clau interna, ja anem acabant, la característica d'un moviment comunista català que fonamentalment està determinat pel seu caràcter heterodox. És a dir, és un comunisme català que no segueix la línia oficial marcada des de Moscou. Sí que és cert que hi ha una filial catalana del Partit Comunista que segueix aquesta línia, però aquest és l'excepció. I la llista és nombrosa. Ja he volgut posar només dos exemples, el cas del PUM i el SUC, que són els que una miqueta acaben sintetitzant aquesta dinàmica. El PUM, un partit comunista antiestalinista i que, per tant, el seu objectiu fonamental és denunciar allò que Rovira i Virgili i Pissunyer mitifiquen. El model transformador de l'Estat estalinista és cert, però això es fa a través d'una lògica de capitalisme d'Estat. Es fa a través d'una explotació obrera que ha pervertit els principis de l'octubre de l'any 17. I només cal veure com acabarà Nin l'any 1937. I l'altre és el SUC, el Partit Socialista Unificat de Catalunya, que, com molt bé indica el seu nom, no és el Partit Comunista Unificat de Catalunya, és el Partit Socialista Unificat de Catalunya. És a dir, és una fusió entre dues formacions socialistes i dues comunistes. I d'aquestes quatre només n'hi ha una que sigui la filial catalana del Partit Comunista d'Espanya. I a sobre és la que té menys pes en militància, tot i que sí que acabarà controlant la secretaria d'organització del partit. El SUC no és un partit comunista l'any 36, és un nou tipus de partit, un partit que es considera un partit marxista, antifeixista i nacionalista. I recordem, el SUC neix el 24 de juliol del 36, en un context en el qual identifiquen la sublevació de juliol del 36 com una sublevació feixista. I per tant, sí que es reconeixen com a marxistes, però també com a antifeixistes, un nou tipus de partit inspirat, entre d'altres, en les idees del 7è Congrés de la Internacional Comunista del Front Popular. I ja per acabar, com es personifica aquella revolució russa que hem vist, sobretot en la franja dels anys 20, es caracteritza per l'anada catalana cap a Rússia. Als anys 30 continua aquesta anada catalana cap a Rússia, però als anys 30 també hi ha una anada russa cap a Catalunya. La figura emblemàtica, Vladimir Antonov-Avtsenka, el cònsol soviètic que s'estableix a Barcelona l'1 d'octubre del 36 fins al setembre de l'any 37, i només voldria recordar, perquè penso que és molt il·lustratiu, que és ell la figura que encapçala el comitè militar revolucionari que salta al Palau d'Hivern l'octubre de l'any 17. És a dir, per tant, és una figura vivent, és un mite vivent de la revolució d'octubre del 17. Això sí, Antonov-Avtsenko s'ha reconvertit en un estalinista més, representa l'estat soviètic amb totes les característiques d'aquest estat soviètic, però és una personificació de la revolució russa. I això ajuda a entendre, entre d'altres motius, per què se l'escull a ell i no a un altre per aquest càrrec de cònsol. Qui millor que ell podrà crear una certa aureola de connexió amb la CNT i la FAI en aquesta franja del 36-39. Qui millor que ell, que és un vita vivent de la revolució obrera, podrà generar una certa cordialitat amb els anarquistes a la rereguarda catalana. Hi ha altres motius que expliquen la seva elecció, però bé, en tot cas, no formen part d'aquesta intervenció. I per altra banda, com els hi comentava abans, els Irianin. I acabant, indiscutiblement, hi ha un punt amb el qual culmina tota aquesta relació, que són els actes de novembre del 36 de commemoració del 19è aniversari de la Revolució Russa, que no tenen res a veure ja amb els actes que es fan l'any 37, on en el context d'una guerra que s'està començant a perdre d'una manera notòria i que per altra banda s'ha passat ja pel filtre dels fets de maig, s'acaba ponderant aquesta realitat i de fet l'any 38 pràcticament ni es commemora. Però sí que es commemora el novembre del 36. I penso que és interessant veure com aquesta revolució russa es converteix en un element d'unió entre les diferents forces polítiques i sindicals catalanes. I m'he permès reproduir-los, i acabo aquí,
Quina és la llista dels partits, sindicats i entitats que desfilen en aquesta manifestació que té una durada d'hores? L'ordre és aquest. La CNT, la FAI, la UGT, el SUC, Estat Català, Unió de Rabassaires, Esquerra Republicana de Catalunya, l'Associació dels Intel·lectuals Catalans, el Socorro Roig Internacional, els Amics de la Unió Soviètica, diferents cooperatives i entitats antifeixistes. I també el PUM, en últim lloc. Indiscutiblement, la Revolució Russa genera una dinàmica de transversalitat, allò que en alguns casos hem volgut definir com una línia propositiva front populista, és a dir, com el front popular, com aquella unió de forces liberals i obreristes contra el feixisme acaba generant un factor d'unitat. I la Revolució Russa indiscutiblement és un factor d'unitat. I ho és no per una qüestió d'identificació ideològica cap a la Revolució Russa, perquè hi ha pocs catalans que ideològicament s'identifiquin amb aquella Revolució Russa. La identificació és perquè la Revolució Russa és la que està ajudant materialment a Catalunya durant els anys de la Guerra Civil. Una intervenció soviètica a la Guerra Civil que, com a factor fonamental, s'explica per la seva política de seguretat col·lectiva, per la voluntat de buscar una aliança amb França i Gran Bretanya que permeti fer un front comú contra la potencial agressió de l'Alemanya nazi contra les fronteres soviètiques. I em permeto fer un comentari, no estaven equivocats. L'any 41 aquesta realitat s'executarà, com l'Alemanya nazi envaeix la Unió Soviètica. En tot cas, el que és indiscutible és que cadascú interpretarà la Revolució Russa en funció dels seus interessos. El consolat soviètic, de fet, utilitza, i acabo ja en els dos minuts que em queden, utilitza aquests actes commemoratius per intentar marginar el PUM. Això explica per què el PUM està a l'últim lloc de la comitiva, dins de la dinàmica de persecució del PUM que acabarà amb l'episodi d'Andreu Nin i la posterior il·legalització del PUM. Però, per altra banda, les diferents formacions hi participen. Uns l'identifiquen com a revolució proletària, altres identifiquen Rússia com una revolució nacional antiimperialista, lligant l'imperialisme de la Primera Guerra Mundial amb el feixisme de la Guerra Civil Espanyola. En tot cas, el que és indiscutible és que tothom té una visió de certa empatia cap a aquesta revolució russa i que culmina, i ara sí que acabo, amb una qüestió perdó, que moltes vegades s'oblida, la lògica del Vox, la Societat per a les Relacions Culturals amb l'Estranger, l'entitat soviètica creada l'any 23 que es dedicava a fer propaganda del món soviètic a nivell mundial. Aquesta propaganda és una propaganda unidireccional de l'estat soviètic cap als diferents territoris europeus i a la resta del món. Però el que és interessant és que quan s'arriba l'any 36, des de la pròpia Generalitat de Catalunya, es busquen relacions amb aquesta entitat i amb l'esfera del món cultural soviètic. I penso que és important veure com una figura significativa d'aquests anys, com Carné Ribalta, el que es convertirà en una figura que tindrà contacte amb destacats dirigents del món teatral soviètic, s'arribarà a entrevistar amb Sergei Eisenstein, la figura emblemàtica del cinema de propaganda soviètic, i reclamarà un projecte d'exportar el model de teatre revolucionari soviètic a la Catalunya republicana. I, de fet, es faran diferents intents per començar a desenvolupar un teatre revolucionari inspirat en el model soviètic. I això anirà unit amb un últim element, el cinema soviètic. A molts llocs de Catalunya, especialment de l'àmbit urbà, es van projectar diferents pel·lícules i totes tenien tres factors en comú que són amb els que acabo aquesta intervenció. En primer lloc, la mitificació d'una dinàmica revolucionària i específicament de la dinàmica de revolucionària russa. En segon lloc, la mitificació de la Guerra Civil Russa, volent establir una línia de connexió, la Guerra Civil Russa per una banda i per altra banda la Guerra Civil Espanyola. I finalment, la solidaritat teòricament desinteressada, que ja hem vist que no és així, del poble soviètic i de l'estat soviètic cap a aquella Catalunya i cap al conjunt de la República Espanyola assetjada pel feixisme. Bé, amb tot això, i penso que ajusto el temps, finalitzo amb aquella revolució, amb aquella generació de la Revolució Russa, aquella generació que s'implica directament en la Revolució Russa, majoritàriament hi marquen distàncies, hi ha un altre sector que s'identifica, i a partir d'aquí penso que en propietat podem afirmar que aquella generació catalana de la Revolució Russa va participar de la realitat de canvi que estava vivint aquell món que anava des de l'any 17 fins a l'any 39. Bé, doncs ho deixaria aquí.
Andreu, vols venir, eh? Com que el professor Josep Puigsec ha de marxar a Bellaterra i de Llonces, però em sembla que la seva exposició ha estat molt interessant. Abans que marxi, si voleu formular alguna pregunta, faré un torn obert de paraules, però, sisplau, els que vulgueu preguntar, aixequeu la mà, perquè una vegada s'hagi acabat el torn... No, no, i tu... Sí. Bueno, preguntes igualment. Per tant, el professor Solà i de Cal preguntarà i l'Andreu també, i tu vols fer una pregunta també. Algú més vol fer una pregunta, tu? Algú altre? Tres preguntes i passarem a la següent ponència. Sí. Ah, la Bàrbara, quatre. Una observació que matisa la visió que has fet francòfila blindada del PRC, que és que el PRC en un moment de bogeria que després no porta res, s'adreix no ja a la revolució sinó a l'internacional comunista. Per tant, allò simplement que per utilitzar els teus termes, que la bidireccionalitat opera també dins de les organitzacions. Allò, fins i tot hi ha algú en medis conservadors que acaba evolucionant, algun economista que acaba evolucionant fins a postures anarquistes i implícitament en el context del 36 filosoviètiques. És a dir, que tot en el context català té porositat. Sí, sí, totalment d'acord. I de fet, és que no tenia temps per explicar-ho. Era el tema de l'adhesió. És el tema que suposo que el professor Pic en parlarà d'Àngel Pestaña, que també penso que no li podem atribuir a Pestaña l'única responsabilitat de la no adhesió de la CNT a la Tercera Internacional, i és una miqueta tota aquesta lògica d'elements que queden marcats per la Tercera Internacional. I aquí també, clar, en aquest cas l'assassinat de l'Airet també juga un paper determinant en una dinàmica molt específica, però sí, sí, té tota la raó. Suposo que ara em toca a mi, no sé si... Jo volia preguntar en relació al comentari que has fet, també en relació amb el que ha dit el professor Zelay, que molts dels catalans que van viatjar a Rússia ho van fer des d'esferes conservadores, des d'una mirada conservadora. I jo estava pensant si el comentari anava més encaminat a que no donaven suport a la violència i a la revolució, com ha comentat prèviament, però clar, no sé si es pot fer servir el terme conservador, perquè molts que van anar a viatjar, que van viatjar a Rússia en aquells moments, el que volien era trobar si hi havia alternatives polítiques de reforma. No? Llavors, no sé fins a quin punt es pot definir això com a conservadorisme. No, no sé, només volia que potser que definissis una mica més a què et referies. Sí, la lògica era una miqueta identificar tota una esfera. Clar, jo he de simplificar-ho molt, és a dir, de què estem parlant? Estem parlant de figures que no es moven en una esfera obrerista. Hi ha un cas excepcional, que és el d'Andreu Nin, hi ha el cas també de Casanelles, hi ha algunes altres figures que sobretot durant els anys 30 també estan viatjant i venen específicament del món obrerista. Però l'altra gran bossa, sobretot la dels anys 20, de què estem parlant? Estem parlant de gent que es mou en una esfera des de liberal conservadora, si vols, fins a un centrisme liberal. Clar, tot això, en aquest món tan polaritzat, generat per la revolució, que ja es defineix com a comunista, des de l'òptica d'aquesta revolució es fa una diferenciació entre el món conservador i el progressista. Per això volia situar jo aquestes figures en aquest sentit. I clar, per exemple, ens en podem anar a la figura d'en Carles Pi i Sunyer a inicis dels anys 30, que es mou a l'esfera d'Esquerra Republicana. És obvi que no és una figura que podem situar ideològicament en una dinàmica conservadora, però en aquell món dels anys 20, on es clarifica aquella imatge de la revolució russa i l'estat rus soviètic com a estat comunista, l'interès que genera majoritàriament el cas català és d'un conjunt, d'un substracte que va des d'aquesta línia liberal centrista fins a posicions més conservadores, que jo he volgut englobar en aquest terme, que sóc conscient que és un terme molt genèric, val? I que sí, com vèiem abans, sempre hi ha excepcions i qüestions de matís. I a més, tots ells, és molt interessant com la reflexió que vostè fa, qüestions al voltant de la violència i com s'estructura el poder polític. El cas que comentava d'en Jaume Pi i Sunyer, com fa una reflexió molt interessant que arriba fins i tot a l'estem de valorar què està passant amb Trotsky. I hi ha unes reflexions interessants de dir
veus que Trotsky ha estat més o menys apartat, però no el deixaran caure, perquè deixar caure Trotsky és, en el fons, condemnar l'esperit revolucionari. I t'adones com catalans acaben tenint una visió molt més lúcida que fins i tot elements de la pròpia realitat soviètica, perquè vista en clau externa, una figura rellevant del procés revolucionari com Trotsky semblava inimaginable que se'l pogués deixar caure. Moltes gràcies. Sobre les crítiques que retrates al llibre als revolucionaris, com fan Rovira i Virgili de criticar-los per la negociació de pau amb Alemanya, fins a quin punt va haver-hi una negociació o va ser que Alemanya va posar el que volia i Lenin ho va acceptar perquè volien la pau, perquè era una promesa revolucionària? Jo penso que començaria amb una imatge que ho il·lustra molt bé, que és el tren blindat. Aquell tren blindat que permet que, no Lenin i la cúpula bolxevic es pugui traslladar des del seu exili fins a la frontera russa, creuant a més línies de front, i que òbviament genera una dinàmica real, que és el fet que les autoritats alemanyes estan interessades en que Lenin i els bolxevics aterrin a territori rus, perquè al cap i a la fi, simplificant-ho molt, ho identifiquen com un element més de desestabilització d'aquella Rússia, d'uns governs provisionals que es van succeint en el temps i que no aconsegueixen estabilitzar el país, i per tant ho veuen com un element més de desestabilització. Vist en retrospectiva, és obvi que no van ser gaire lúcids, perquè el que van ser van acabar d'ajudar a fomentar el triomf d'aquella revolució d'octubre. Aquesta imatge estereotipada dels revolucionaris russos, que és certa, amb un tren pagat i blindat per part de les autoritats alemanyes per arribar a Rússia, és un element que acaba pesant. I acaba pesant, a més, en una cultura del conjunt d'Espanya i específicament del cas català, on pesa molt aquesta identificació amb França i els valors republicans laics francesos que topen amb el món germànic. A partir d'aquí, les negociacions de pau obertament són una imposició que fan els alemanys respecte als soviètics, i que de fet els sectors dels socialistes revolucionaris d'esquerres acabaran fins i tot sortint de l'únic govern de coalició que hi haurà, per una lògica molt clara: consideren una traïció. S'ha cedit aproximadament el 70% de la producció d'acer del país, s'ha cedit una bona part de la xarxa ferroviària i s'ha cedit una superfície no menys preable de territori. Per tant, hi ha sectors interns vinculats més o menys a l'esfera revolucionària que ja consideren una clau. La cúpula bolxevic aposta per la pau amb Alemanya i la retirada immediata de la guerra. De fet, dels quatre decrets inicials que signarà que aprova el Sovnarkom, passant pel segon congrés de soviets de tota Rússia, un d'ells és el de la pau immediata, però aquesta pau immediata té uns